Són imatges de principi de setembre d'enguany. De nou, la zona de Porto Pi totalment negada per una tempesta intensa. Aquest és un dels punts negres on l'Ajuntament de Palma vol actuar per ampliar la capacitat de les pluvials. També aquí, al carrer Baladre del barri del Rafal, on els veïnats ja estan avesats a tenir piscines als carrers. Es que las alcantarillas no dan abasto con todo el agua que cae, pero todo se queda ahí. Y es que no se puede ni pasar por la calle, tiene que estar toda la huerta de la manzana. A més, Cort ampliarà la capacitat de les pluvials, els Reis Catòlics, els Molinar i Germans Escales, entre d'altres zones. En estas zonas, por su crecimiento y por distintos problemas, hay que aumentar la capacidad y hay que mejorarlas. Però a tot ciutat el problema essencial no és la capacitat, sinó moltes vegades la brutor i les fulles dels arbres. És el que va passar a Ciutat Jardí fa poques setmanes. Para esto y detectando algunos puntos negros, se van a reforzar las infraestructuras, dotando de invernales mixtos, es decir, de rejillas y buzones. Aquí al carrer Camilo José Cela del Terreno, que és un dels punts negres, posaran aquestes noves boques per a pluvials, anomenades de bústia, que són més males d'embossar. També al carrer Joan Miró de Palma han començat a fer feina per millorar la xarxa. En total, Cort té previst invertir 15 milions d'euros els pròxims anys.